Clínica Dental RIU, una clínica familiar, atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda: la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu i somrie a la vida. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca continua apostant per la instal·lació de punts de recàrrega de vehicles elèctrics, una recàrrega que a dia d'avui és totalment gratuïta, gratuïtat que per ara es mantindrà. En principi no tenem a curt plazo un canvi en el model del servei i per ara seguirà amb la gratuïtat. Aposta pel medi ambient. És un, una iniciativa que desde el Ayuntamiento de, de San Andreu de la Barca eh, tiene como, como prioridad eh, la eficiencia energética y la sostenibilidad medioambiental y para ello fomenta el uso y la aplicación del vehículo eléctrico. En l'actualitat a Sant Andreu de la Barca hi ha 5 punts públics de recàrrega de vehicles. Eh, a día de hoy se pueden recargar 14 vehículos en la ciudad en 5 puntos diferentes. Els punts gestionats per l'Ajuntament estan situats al carrer Felip Neri, en Guatemala, carrer Energia, al costat de la zona del pícnic, a l'Avinguda Constitució, davant del CAP, a la plaça Clara Campamor i l'anomenada fotolinera gestionada per l'àrea metropolitana de Barcelona situada al passeig del Parlament al costat de l'estació dels ferrocarrils. La idea és instal·lar més punts en funció de l'augment de la demanda que vagi existint en el municipi. Prova de l'aposta mediambiental de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca Esquembreu, la policia local renovarà part de la seva flota de vehicles i afegirà al ja actual elèctric que té la policia local dos unitats més. En aquest cas seran dos patrulles híbrides.